directament, que jo espero que el company que està en el Consell d'Administració de TMB li pugui fer arribar a la Mercedes Vidal. Que li digui que si no hi ha més diners, que molt bé, si no hi ha més diners, no hi ha més diners. El que volem és que el que hi ha es reparteixi millor. Això és el que volem. I el que volem és que els fora de conveni, que el promig del que cobren són 90.000 euros, i hi ha 600, 300 autobusos i 300 a metro, que es faci públic. I si un conductor no cobra el que diu la Mercedes Vidal, un conductor el podeu mirar a les taules salarials que estan publicades per tots els sindicats, per Comissions Obreres, UGT, les EGT, per tots. Allí veureu el que cobra. Un conductor cobra no arriba a 30.000 euros. 30.000 euros contra 90.000. Bueno, pues això és el que la reclamen a la Mercedes Vidal. Ella en el seu tuit diu que és roja, i nosaltres diem, si és roja, demostra-ho. I si no hi ha diners, ho entenem? Doncs a repartir. I perdoneu i moltes gràcies.